La proposta que fa l'Ajuntament és pagar 5 euros per una polsera identificativa que garanteixi que tots els participants de la festa coneixen les normes de seguretat dels actes del Firó. Els participants s'haurien d'inscriure prèviament a l'Ajuntament i amb la polsera se'ls entregaria un full informatiu sobre les normes de seguretat i els elements tradicionals de la festa. Nosaltres ja ens hem reunit diferents vegades amb els col·lectius que participen en el Firó, que són els col·lectius de moros, de pagesos, de pageses, i basant-nos un poc en la seva experiència d'aquells ja regulen un tema de pulseres per control propi intern dels seus col·lectius, també vàrem treure idea del tema de que fos implantar el tema de pulseres a tots els participants del Firó com a garantia de que quan s'entregui la pulsera si se li donguin les normes i les mesures de seguretat que ell ha d'adoptar per poder participar en el Firó. Els membres dels col·lectius del Firó, pagesos, moros i pageses, s'abstindrien de donar aquesta quantitat perquè ja paguen quotes anuals als seus col·lectius. L'Ajuntament assegura que la intenció de la proposta és totalment organitzativa, ja que calculen que durant la festa s'hi poden arribar a congregar entre 8 i 10.000 persones. Entre els veïnats hi ha opinions de tota classe. Pues no m'ho pareix molt bé perquè el Firó hauria de ser algo públic. Se congrega molta de gent que no és perquè no venguin, nosaltres volem que això sigui guapo i que tot vengui, que la gent controli, però el problema està que venen gent que no són molts, que ho fan molt malament. Però si és per que el pueblo i per que la fiesta se, no sé, se pueda patrocinar o se pueda promocionar, jo crec que està bé, no? Aquests 5 euros, principalment, els invertiria només en posar excusats, que és el que falta en aquesta festa. Una de les mesures de seguretat que es volen posar en marxa enguany és diferenciar mitjançant barreres físiques als espais destinats als participants de la festa i una altra per als espectadors per garantir-ne la seguretat, perquè, per exemple, en aquesta plaça s'hi poden arribar a congregar més de 8.000 persones. Durant les setmanes pròximes se continuarà amb les reunions per definir les estratègies del pla de seguretat.